Sentiste la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Miri, diuen que en aquesta vida es pot fer de tot menys el ridícul i crec que vostès el que estan fent amb aquesta moció, em sap greu ser tan clara, és precisament això, el ridícul. Perquè han mogut molt de soroll, per portar-nos aquí una moció per dir una cosa que ja sabíem, que vostès no estan d'acord amb aquest referèndum. Ni amb aquest, que en podríem parlar, ni amb cap. Perquè si no recorden malament, jo mateixa vaig presentar una moció al ple de febrer en aquest Ajuntament, la moció del Pacte Nacional pel Referèndum, que demanava un referèndum amb unes determinades característiques i que vostès també van votar en contra. Vull dir, ara no ens facin aquí un paper que no toca. Entre altres coses, perquè tampoc no poden arribar aquí i de sobte va i retiren l'exposició de motius. L'exposició de motius era surrealista i donava per parlar-ne, però el millor de l'exposició de motius és que entre l'exposició de motius i els acords tampoc és que hi hagués molta connexió. Per què han retirat l'exposició de motius? Ja ho he dit, perquè era la posició del Partit Socialista i, evidentment, com que era la posició del Partit Socialista per assegurar-se que els acords, que són d'una banalitat extrema, poguessin ser aprovats, necessitava retirar l'exposició de motius, m'imagino que perquè poguessin votar Ciutadans i el PP. Miri, a Badalona van aconseguir que el senyor García Albiol votés aquesta mateixa moció sense treure l'exposició de motius. Tampoc és que sigui un exemple a seguir, però això és el que va passar. Pel que fa als acords, a veure, siguem una miqueta seriosos. És que ens porten aquí uns acords que és que fan riure perquè són absolutament banals. Constatar, de veritat, vostès pensen que un ple està per constatar? El que és constatable no cal votar-ho, es constata i prou. Exigir a la Generalitat que faci que enviï les instruccions per escrit. Home, hi ha una llei de procediment administratiu i les administracions estan obligades a relacionar-se per escrit i a més, ho diu el secretari això, la cosa aquella digital que a mi no m'agrada, allò de la signatura digital, però que sembla que és obligat. Jo vull pensar que les administracions no relacionen, perquè seria absurd, horrorós, i suposo que ningú no hi estaria d'acord, amb trucades telefòniques o enviant-se recaditos per servilletes d'aquestes de bar. I si és així, me sembla fatal. I després vostès utilitzen els funcionaris. Deixen estar els funcionaris, que són grandets. Deixin estar els funcionaris, perquè a més és que no cal. Si vostès creuen que els han de protegir, doncs per això són govern, els protegeixen i punto. I coses que han de decidir com a govern, doncs les decideixen com a govern, però no munten el numeret que estan muntant aquí, que no beneficia a ningú, perquè precisament el que necessitem és baixar la gesticulació i una miqueta de tranquil·litat. I vostès, amb aquesta moció, han aconseguit exactament el contrari, exactament el contrari. Quan vostè mateixa ha dit que té dubtes i que encara no està convocat, doncs esperis, esperis, que potser no cal ni que presenti una moció.